La llei de Weki. Digue'm què és el que vols, quin és el teu desig. Per qui vols arribar a ser ferit? Un gran buit on els somnis estan flotant. Et va tancar els ulls. La tempesta de sorra no s'atura el cor, on floreix la flor del safrà. I ara et sents un xic sol i encara més perdut. El temps que el desert ara treu l'alegria de la tristor. El poder que has rebut es convertirà en passió. El falcó que vola lluny i a les urpes del futur. Agafaré els somnis pels que ara estàs lluitant, i el Sahara estarà més enllà d'aquest cel pur que sona el jurament i que et conduirà fins al sol. Al tercer combat del bloc d'Ogura, la Rinko lluita contra en Kabara, que torna a aparèixer. Poder de convertir capes en ales! L'escenari és el dels gats, i el lluitador a qui es mengin els gats serà el perdedor. Però això és injust! A la Rinko li agraden molt els animals. És injust, no hi ha dret! Però la Rinko és molt intel·ligent. Ha fet servir la repulsió que senten els gats per les llimones i ha capgirat la situació. Ja ho veus, Kabara? Ara et toca que et persegueixin a tu. Pagaràs haver-me fet patir. Si guanyem el combat següent, l'equip d'en Weki obtindrà un gran èxit! Aquesta vegada lluitarà amb Kosuke Weki, el nostre capità. I de l'equip d'en Carpaccio... per fi surt a lluitar en Seiichiro Sano! La lluita pel destí es fa realitat! Capítol 21. La llei d'en Seiichiro Sano. Kosuke Weki. Escenari de la corda. Seiichiro Sano. Sano. La veritat és que no vull lluitar contra tu. Weki. Per això he pensat deixar-ho en un empat. Un moment, com que un empat? Si ho deixem en un empat i després surten la Mori o l'Inomaru, què et penses que passarà? La Mori és una persona normal sense cap mena de poder i l'Inomaru és un candidat a rei que té terminantment prohibit atacar a un escollit. Que vols posar en perill les seves vides, Weki? A més, si el vostre equip perd, us n'anireu tots cap a l'infern. Però jo he vingut per ajudar-te a deixar els 10 d'en Robert. Weki. Et diré una cosa. A mi ells no m'han reclutat per la força. Jo hi he entrat per pròpia voluntat. És impossible!
Comencem a lluitar d'una vegada o què? Escolta, Inu. Ho sento. Derrotaré en Sano. I no el penso treure fora de la pista. El deixaré inconscient. Què et sembla? Ueki. Sí, entesos. Així ja va bé. En la situació que em trobo no tinc cap altra sortida. A més, estava desitjant que tu i jo lluitéssim amb totes les nostres forces. Tal com diu en Sano, no puc permetre que la Mori i l'Inumaru corrin cap mena de perill. Kokosuke! Què? Aquesta corda es mou quan hi ha moviment a l'escenari on sou. Per tant, un cop que comenceu a saltar corda ja es farà impossible aturar-la. Au, que comenci el joc! Aquesta la puc aturar sense esforç. Braç put! Vigila, Kosuke! El braç put! Quina mena de corda és aquesta? Segurament és molt resistent. Això vol dir que no la podran destruir encara que vulguin. Canó Kurogane! Poder de transformar tovalloles en ferro! Aquest atac! El puc desviar simplement inclinant-la! Ha evitat el canó Kurogane! Ara aniré a totes! Arpons de ferro! Braç Hulk! M'ho veia venir. Molla! Ha volat! Llançament de grapes! Kosuke, s'acosta la corda! Columna pic! Què passa? Tan poca força tens? Condena. Kosuke, si fos una persona celestial, el poder d'aquest noi seria de 8 estrelles! Llavors, Bokomon!